I vuit mesos després, avui, el Parlament ha elegit el darrer membre que mancava per poder posar a funcionar el Consell Assessor de Continguts i Programació d'IB3. És Andreu Ferrer, funcionari i mestre de professió, natural de Formentera. Els partits del Pacte i el PI hi han votat a favor, Ciutadans s'han abstengut i el Partit Popular ha emès 7 vots en blanc i 11 resultats nuls, perquè els diputats populars havien escrit el nom d'Alberto Jarabo. Això ha fet que la diputada de Gent per Formentera, Sílvia Tur, hagi demanat la paraula per qualificar la conducta dels populars de reprovable. Aquesta conducta crec que és reprovable que ha tingut el Partit Popular en el transcurs d'aquesta votació i sobretot per ser responsabilitat de votar nul. Bé, i ho faig constar.